l'Aljama. Llocs i llegendes de Castelló. El templet de la música del Parc Ribalta. Llegenda: Quan sona el templet, de Mònica Mira Garcés. Conten els qui saben del pas del temps i del valor de la memòria que segueix allí. De fet, asseguren que mai no ha deixat d'estar. Forma part de l'estructura com a fonament que la manté en peu. Si preguntes als qui recorden la seva història, ben pocs, o cap ni un, sabrien dir amb total seguretat el seu nom. La majoria l'inventen. Jaume, Manel, Tolo, David, tots, i tots són ben pocs, parlen d'ell amb la certesa del qui sap millor que ningú el que va passar, perquè tots, malgrat ser ja ben pocs, no volen deixar perdre aquells dies. Aquell relat que s'aferra als pilars del templet, com enfiladissa que aspira a ser infinita i per això creix i creix estirant-se pels murs somiant que tocarà el cel. Els qui guarden el passat, malgrat que només siga amb paraules compartides, amb l'única intenció que altres facin el mateix i eixa cadena oral romanga més enllà de les persones, del seu present i tots els futurs, afirmen que mai ningú el va veure amb un instrument a la mà, però havia de ser músic. Tal vegada creient, si no practicant. Taralejava melodies ben afinades en les seues habituals passejades pel Ribalta, custodiant les claus dels qui, sabent que ell guardava els carrers, anaven tranquils, perquè mai no es quedarien al ras. Tampoc els dies en els quals, amb més copes que coneixement al cos, algú buscava el llit sense saber on parava la casa. Sempre apareixia ell amb nocturnitat i discreció de confessor per fer de guia. Conten que va heretar l'ofici de son pare. Altres apunten que la tradició la va encetar el seu avi. Siga com siga, el que de segur ha sobreviscut als dies de vigília i cura per als altres va ser la llegenda d'aquell sereno de Castelló que ho va ser, fins a l'últim alè, el que va fer un dia no escrit a l'ombra del templet de la música. Però no ens avancem, que les històries es conten pas a pas, sense pressa. Ja corre prou la vida com si fugira d'ella mateixa, malgrat que sempre deixa rastres. Els seus dies eren foscos, no per actitud, sinó per la faena del qui comença a treballar quan el sol s'amaga. Com òliba que ix a la nit per a buscar pressa, ell enfilava els cantons a la recerca de les ànimes distretes o perdudes, cadascuna per les seues raons. Poc de marge li deixava el descans a qui viu quan tots dormen, però des de la primera pedra diuen que no passava un dia que no el veren per les obres. Mai no parlava ni preguntava als obrers, només observaven la distància i molts asseguren que amb una mena d'entusiasme inusitat i poc comprensible, com si intuïra quin seria el seu destí. Què podria inspirar al sereno un espai reservat al conreu de la melomania? Es preguntaven als rogles. Res sabien els qui parlen des de lluny i a l'esquena que per les venes d'aquell jove esquiu i taciturn es dibuixaven pentagrames i sonaven partitures ja escrites o mai compostes. La notícia li va arribar al sereno com sempre ho feien les informacions d'interès per aquell temps. Diuen que han dit que l'afamat arquitecte, senyor Maristany, té l'encàrrec de l'Ajuntament de fer un templet al Ribalta on s'oferiran concerts a l'aire lliure per a més glòria de la cultura castellonenca. I des d'aleshores esperava impacient l'abans dels treballs amb expectació infantil. «Mireu-lo, ja està ací», deia un. «No falla, tard o d'hora apareix com si li hagueren encomanat fer de guarda de la construcció», comentava un altre. Però ningú sabia del seu interès, perquè el xic més introvertit de tot Castelló tornava dia rere dia fins que no quedara pedra per posar, acompanyat pel silenci i una tonada que només ell escoltava. La premsa de l'època en va deixar constància. Era 7 de juliol, allà per l'any 33.
El que no relataren els rotatius és que una persona va assistir al programa inaugural quasi sense deixar empremta. Ho va fer mig amagat, acostumat com estava a conviure com a peça accessòria per a la resta de la humanitat. Escoltava amb atenció, quasi amb deliri, i de tanta efectivitat li va semblar que des d'aquell racó que ocupava un instrument sonava més intens que la resta, i no per falta de direcció, que el mestre Felip bones ovacions es va guanyar per harmonitzar amb perícia cadascuna de les seccions de la banda municipal perquè semblaren només una. Per al sereno, aquella travessera va ser més que vent. Foren ulls i dits i una cabellera bruna enganxada amb elegància i uns llavis rosats. Res sabia, mentre gaudia la seva execució, del que li deparava el futur. I és que conten que aquella mateixa nit la intèrpret de la travessera es va adonar que havia perdut les claus de casa. A qui es va encomanar? El sereno es va quedar enamorat d'ella, però poques notes van eixir per la seva boca. Totes bategaven desbocades al seu pit. Tal va ser la impressió que li va provocar que no va faltar a la trilogia de concerts inaugurals del templet. I ella ho sabia. La vida va fer la resta. La travessera va facilitar els reencontres amb aquell jove apocat que semblava un altre quan de música es tractava, i tota ella era música. Les passejades pel Ribalta ja no només eren nocturnes, i el temps assistia a la seva transformació. Conten que així passaren les setmanes, els mesos, els anys, sense que el serè i la flauta travessera faltaren a cap concert al templet de la música, fins que allà pel març del 37 el que sonaren no foren les notes de la leyenda del beso de Soutullo i Verd, com quan tots dos connectaren. L'estridència arribada des de la mar ressonava a desgràcia, carregada de fúria i menyspreu per les vides d'altres, per part d'eixos que només donen ordres, signen sentències de mort i tanquen taüts sense embrutar-se les mans. El sereno va perdre la capacitat d'escoltar, de comprendre, d'estimar. Va quedar sense timpà i buit d'amor, en faltar-li la travessera i el fruit del seu ventre. Diuen que des d'aquell dia, sord i ferit de mort malgrat haver sobreviscut al primer bombardeig patit per Castelló, vagava per la ciutat com ànima en pena. Només trobava pau al templet. Conten que passada la guerra no va haver-hi concert sense sereno, fins que un dia, aquell dia, el trobaren inert, descansat de tant de sofriment. La causa de la mort, explicaren, va ser la solitud, malaltia imposada per no saber trobar raons per omplir els buits que deixà a l'odi. Com amb moltes històries, pots o no creure que tot el que s'ha contat va passar, però diuen els qui guarden la memòria dels pobles que el sereno, malgrat que es va quedar sord, sentia la música. Això sí, només quan es tocava al templet del Ribalta. Pot ser cert o només una il·lusió, però està escrit que enmig de l'horror els crits de pau sempre han fet música. Llum enmig de la foscor.